Vale, ho sento, marxo. El que sents? No agradar-te. Mary Oriol va ser una noia que acaba de sortir d'una relació molt intensa i l'ha deixat emocionalment drenada, esgotada, i vol una mica començar de nou, refer la seva vida. Ho sento, sóc un desastre, perdona, perquè... Sempre demanes perdó per tot. Aleshores coneix un noi per xarxes, queden a una primera cita i aquesta primera cita es troba amb el seu ex. És una cita, oi? El puc conèixer? No. Jo sóc el Rodri. Què tal, Oriol? Ah, sí, et cito. Ell és el Rodri, l'ex de la Mary, la teva companya de feina. Jo sóc l'Astrid, la nòvia actual de l'ex de la teva companya. O sigui, a veure, resumit-ho molt. El Rodri era el meu cap quan ells estaven junts. Quan es van separar, esclar, vam començar nosaltres. Ara sí que s'entén, oi?